Comença avui, arriba una bona notícia en bàsquet, avui partit molt important pel Palma Europa per confirmar les seves aspiracions de disputar els play-offs d'ascens a l'ACB. Avui a baixes d'Àngel Cepeda s'enfronten al Lleida, que només ha perdut dos partits a casa. En l'expedició del Palma Europa ha viatjat el nostre company Pau Crespí. L'expedició del Palma Europa ha arribat avui de matí a l'aeroport del Guaire amb una idea molt clara: guanyar a Lleida i deixar pràcticament fermada la classificació per disputar el play-off de sense ACB. Al ser un rival directo que ganamos en casa, la victoria que le sacaríamos este partido en realidad serían dos partidos, porque también tendríamos el básquet a veras con ellos, ¿no? Porque sería un paso casi definitivo para saber que entraremos en play-offs. Però saltar el pavelló de Lleida no és una missió senzilla si fem cas a les estadístiques. El conjunt català només ha perdut a casa dos partits contra dos gegants, com són Burgos i Valladolid. Sense dubte, aquest és un dels desplaçaments més complicats de tota la temporada per al Palma i l'Europa. Per això, l'equip d'Àngel Cepeda no ha viatjat tot sol fins a Lleida. 190 aficionats i representants dels principals sponsors del club acompanyaran l'equip. El partit d'avui tindrà un sabor especial per a aquest home. Sergio Llorente va debutar a la Lliga ADECO amb la camiseta del Lleida i sap del potencial d'aquest equip. Quan entra al pavelló, bueno, saludes a la gent, lo típico, ves on te canviaves tu les zapatillas, on te sentaves. També com va venir mi padre, supongo que l'ambient serà un poc diferent a un partit de setmana, però vamos, l'objectiu sigue siendo el mismo, que es hacer las cosas bien como nosotros sabemos y pelear. Queden 10 jornades per a que acabi la Lliga regular, però avui el Palma i l'Europa ja té la possibilitat d'encarrilar la classificació pel play-off.